memòria, foc a les mans per teixir la història. Portem en elles un llarg camí, viure vol dir prendre partit. No volem fum, no volem dreceres, aquí no venim a fer volar banderes. Comptem amb tu, ara no pots fallar, un dia u per tornar a començar. És un orgull per mi poder encapçalar la llista de la CUP per Sant Celoni i la Vall-lloria a les properes municipals. Anem a totes, anem a aconseguir l'alcaldia. Sant Celoni i la Vall-lloria es mereixen un govern amb empenta, un govern que faci florir aquest poble. M'acompanya un equip de govern potent, preparats. Us necessitem a tots i a totes actives per ajudar-nos a acabar de consolidar aquest projecte i perquè els propers anys Sant Celoni i la Vall-lloria avancin de veritat.